Benvinguts a un nou unboxing de Panini. Anem a veure què ha arribat. Xixi. I què comentarem en el canal properament. És d'aquells que vaig amb càmera en mà, per tant, vigilar la mà, ja us hem dit. No ens la seguem i vigilar... Epa, veus? I vigilar... Han canviat aquí l'embalatge d'aquesta gent. A veure... Ups... Aquí hi ha embalatge, doncs no m'acordo. Tan difícil. Aquí hem trobat filó. Seria una serra. A veure. Aquí. Ah, mira, ho veurem tots en vertical. Molt bé, doncs... ja fem aquí l'espoiler, Evil 2, aquest manga que ens ha molat molt el número 1. Què més tenim? Patrulla X, el gold aquest del número 10, és ja? A veure, sí, número 10. Què més? Els nous Vengadores de Bendis, amb el número 11. Grapes, els X-Men i Academia Estranyo, sí senyors. Acadèmia Estranyo, moltes ganes de seguir-la. Guardianes de la Galàxia, aprofitant que hi ha la peli, doncs... Ui, quin brillo més xungo, no? Bueno, és el que hi ha. Guardianes de la Galàxia, l'etapa d'Aaron, tornen a començar el Marvel Now Deluxe. L'estela plateada de Moebius i Stan Lee. El Conan de Busiek. El Conan de Busiek. I, finalment... Què és això? El Daredevil, també aquí en format tot xaco, amb Jen Colan entre ells i Barry Smith, si no m'equivoco. Bé, tenim tela per comentar i tenim tela per llegir. Salut i a llegir còmics.